I bé, us explico què ha passat. A part que he gravat sense àudio, la que portava 5 minuts gravats, dic que m'espero mig de l'oceà, tinc la gran idea d'esperar-me al mig de l'oceà dient aquí hi ha poca probabilitat que apareixin mobs que em matin, ja que només pot ser un ofegat amb trident, així a distància, i els ofegats que venen normals els mato amb espasa, vale? Però resulta que han fet spam 3 ofegats amb tridents i m'han fet pam, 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 cotxo mort, vale? Què ha passat? Com ho he gravat sense àudio i portava 5 minuts del segon episodi, he dit, mira, saps què? Fem això. Fem això. Eh... No, Hard. Hard era? Sí, no? Hardcore, això. Fica un Cucho Hard 2. Seguirem amb la ruta dels dulcis de fer totes les pocions. Mobile Options, aquí ficarem... L'altre no vaig fer servir, sí. Ficarem... Cucho Hard, el primer que em digui coses d'estacita li fot un joc d'hòsties. I anem a veure què surt. Seguim amb el repte de fer totes les pocions. Però no esperava que jo que donessin 2 episodis de 20 minuts, és el que va donar l'últim que vaig fer sol. Que me'n donés un i 5 minuts del següent, doncs he dit, mira, saps què era? Anem a fer alguna cosa. I el que no m'he hagut de posar un creatiu perquè tenim el repte, doncs tot bene. No m'està gustant de l'aigua? No m'està aquí, cosa que no em desagrada tampoc. Recordem, no puc fer armadura, no puc dormir. Doncs l'objectiu torna a ser trobar un poble. Per cert, el poble l'havia trobat, tot s'ha de dir. I, merda, no puc fotre ara. Però bueno, és en hard, en lloc de ser en ultra hardcore. Que ara no puc... No puc ficar trucos per treure la recuperació de vida. La fada d'astral. Ho he pensat i dic, bueno, no necessito els trucs. I acabo de recordar del Generations. Hola, Baqueta. Gràcies, Baqueta. Necessito trobar els arbres, els OAC. Clar, coses en manca no sé en anglès, en català no la sé. Llavors necessito trobar... per el tema de les pomes, que m'anirà bé, que ara no tingui restringit allò. I puc, que veurem sense àudio, si puc us fico al... mentre... Bueno, us fico al principi o al final del capítol quan he mort. No, us ficaré per la meitat, així, perquè no sapigueu us heu descarregat el vídeo. Vale. Hauria de trobar... Bueno, ja. Que dir... Bombes daurades seria l'hòstia. Va, tira troba de crafting! No, entre vosaltres s'han dat tots els meus veïns, crec. En el primer ja vaig tenir problemes en què vaig començar a gravar sense àudio i em vaig donar compte com portava un ratet gravant. Però és que en el segon ja que ha sigut un mirar... Tornarà a ser el repte de Dulcis, que és el que va sortir a la ruleta. I ja estàs. Petit és navegar per aquí i per allà, aquí tenim els saplins i el que farem serà talabres amb pomes d'or. Bueno, la primera versió, el primer intent ha sigut completament nefast tenir pomes d'or. Però bueno. L'objectiu segueix sent trobar un poble. Per fer un criadero de vilatans. Que haurà de mirar com collons es fan.
que ni pa qual era la idea. L'últim que jo vaig fer una granja d'aquesta és als vilatans a sentir a tres per les portes. Saps? Que si fiques un picaportes molon o coses d'aquestes que per alguna raó es posen catxondos. Però això era el que els agradava als vilatans. L'últim cop que jo vaig fer una granja d'aquestes. I també és veritat que podia fer servir eines externes per trobar els pobles. Ara. No m'agrada fer servir eines externes aquestes coses. Interessa tots els pobles com els saplings, tot s'ha de dir. Per encara que sortim pomes amb saplings podem tornar a fer sud. Ara el que hauria de fer poder més que una d'aixonses. Un petit pa abajo. I buscar pedra. I això en sorra no és només adient, tot s'ha de dir. Aquí tindria més lògica de fer-ho. Ui, espera. Palets i un sàpling. No, no era un sàpling, era una de més palets, però bueno. I l'ho dit, aquest repte normalment és multijugador, vull dir, no bueno, pot ser repte, vull dir, ultra hardcore, de ser parlar, tot això de l'ultra hardcore pot ser més o menys multijugador. Es fan equips, se'ls dona diferents reptes i l'objectiu és fer-ho en menys de 20 dies de Minecraft. Que 20 dies de Minecraft són 7 hores d'això. Problema? Que tots tenim vida adulta i coordinar-nos per jugar durant 7 hores, doncs... I més qui menys comença a tenir família, doncs és... Ja ho he entretingut. I l'últim cop que es va aconseguir això... Recordo que el Pardals i jo estàvem jugant... a les 3 del matí. I abans d'això... No, abans no. També l'últim cop que vaig jugar una sèrie de Minecraft amb algú... Érem al Rasca i també hi ha un dia que em vaig a dormir jo gravant i l'altre dia que es va dormir ell. Perquè les hores que hauríem de gravar, doncs clar, poder no són les hores que hauríem de gravar. I a mi m'encanta anar-me a dormir d'hora. És que m'encanta anar-me a dormir d'hora, és que jo a partir de les 6 del matí ja no sé dormir. Llavors, a les 6 del matí estic despert, m'he girat a dormir a l'hora que m'he girat a dormir, vull dir, a vegades m'he anat a dormir a les 5 i a les 6 estic amb veu. Diu, estic cansat, però és que no puc dormir més. I a part de no poder dormir més, doncs ara tindrem un problema perquè s'està fent de nit. Llavors anem aquí baix a la petita gruta que hem fet aquí per les deixonses. Tancarem aquí baix. He dit un zombi. Per tant, el que farem serà tancar-nos aquí, així. I esquelets també. A veure. Anem a fer per aquí una petita sala. No veureu gran cosa al vídeo, ho sé, ho sento. Roda de cafès me l'he enduta? Sí, me l'he enduta! I que primer, no sé si publicaré com a primer episodi o publicaré l'altre i després aquest. Poder aquest el deixo com a primer episodi i l'altre, doncs, si algú me'l demana, li passo per privat. Que vegi com es va començar tot i com es comença el repte. Però bàsicament, tu poses en droppers reptes i limitacions del joc. Què vull dir reptes? Doncs com aquest aquí, el que ens va sortir el llibre, va ser fer totes les pocions. I limitacions del joc pot ser no pots menjar carn, no pots menjar res d'origen vegetal, no pots volar, no pots matar cap mob agressiu. Llavors, coses que fan entretinguda. Per exemple, si no recordo malament, amb el Pardals teníem una limitació. Teníem d'aconseguir un mob agressiu de cada, però no en podíem matar cap. Llavors, clar, normalment l'especificació és que tu no em matis cap volent-lo matar, però poden haver incidents, com que es caiguin un forat, per exemple, coses d'aquestes.
Aquí està el quid de la qüestió. I això, doncs, en multi mola bastant. Podria fer un pa abajo. I l'ho dit, per si no ho publico en el primer capítol. Si algú veu que això és factible muntar-ho multi entre els pans, que ho digui. I ara no, però passat festes ho mirem. I que 7 hores de joc. 7 hores de joc seguides. Poder ser si es fan directes sense... Per què tenen l'impressió que... Què és allò? Un poble! Perfecte, doncs aquí tenim el poble. Aquí tenim el poble, vol dir que jo em puc establir amb aquesta illa d'aquí. Una miqueta allunyat, per no tocar... Tenim tortuguetes, també. Una miqueta allunyat per no tenir-lo sempre carregat, però suficientment a prop com per portar-los i fer les coses. Vale. Podem ser deixar-ho aquí. Hi ha el poble allà darrere, el conquistarem, el que podria fer abans de despedir un segon. I aquí se m'ha despedit molt d'hora. Però hi puc apropar a veure què tenen. També cal dir que no sabia jo que poguessin haver-hi cases de 2 pisos a Minecraft. Hem mirat tants, en sèrio? O és en broma? No ho sé, però el paio l'emporto i el paper també. A veure... Aquí... Gran. Aquí ho puc endur. Aquí ho necessito. Això d'aquí també m'ho enduc. I quan la gent pensa que sentia un ofegat, però es veu que no. Va, seguim per aquí. Jo penso que hi hagi vilatans. Hi ha gats? Hi ha vilatans! Els nanianos! Hola! En tenim un! Tenim un! N'hi hauria 2? Però tenim un naniano! Almenys. Un naniano podem fer servir per atraure més zombis. Una mala. I una mica t'arrastro que estic dient de fer servir un pobre naniano per atraure zombis. Però bueno. Si només n'hi ha un, esperem per néixer els altres que necessito. No, només n'hi hagi un. No, n'hi ha 2. N'hi ha 2. Habemos 2 nanianos. 4 nanianos. Tenim nanianos. Sí. I tenim... Per què hi ha Iron aquí? Però tenim nanianos. Sí. Deixa la barca. Surt d'aquí. No, si ja... No prendré mal, jo ja. Els he saquejat una miqueta de menjar, que sempre va bé. Abans que l'havia sentit jo per aquí? Com... Abans ho he dit. Jo tinc un problema amb Minecraft que no tinc sentit d'orientació, llavors. Em perdo amb una facilitat que no us feu ni idea. Agafi això així. Anem a fer una barca. Amb aquest. Ahí. Barqueta. I una altra. Hauríem de comptar quantes taules de castells i quantes barques acabo fent. Perquè s'ha entretingut veure-ho. Va, ens anirem cap allí. I ens establirem en aquella illa d'allí i ja ficarem algun pont o alguna per portar els anianos d'alguna manera. Però bueno, aquí ens quedem. Ens veiem al següent de Xonses i aquí amb el plat de fons.